quasi bé des del principi que m'agradava treballar amb tècniques a l'aigua. O sigui, no he treballat mai oli, no m'agrada gens. M'agraden les tècniques relacionades amb l'aigua, llavors vol dir que he treballat amb acrílic, amb guaix, amb tècniques aquestes. Però també lligades amb lo de la matèria i també amb el collage. O sigui que d'alguna manera m'ha agradat sempre treballar que en la meva obra hi haguessin diferents textures, encara que sigui tot molt, vull dir que no siguin molt evidents, però m'agrada que hi hagi aquesta... Això que parlava del tacte, és veritat, inclús pel tacte necessito que hi hagin diferències. Llavors, des del principi que vaig començar a treballar en matèria, no com a relleu important, sinó molt integrat, i llavors rascar, gratar... Llavors, aquest invent, com que us he dit que m'agrada molt l'aigua, doncs el que faig és que en el procés de treball hi tiro moltíssima aigua. Jo dic sempre que la meva obra està carregada del meu ADN, a part de la inspiració, de la creació i tot, vull dir, treballo amb les mans i no treballo amb pinzells. Al final treballo amb pinzells i faig pinzellades en algun moment i tal, però tota l'obra normalment està treballada posant la matèria amb la mà, rascant la matèria amb la mà i tot és així, i a nivell molt primitiu, perquè treballo amb fustes per fer els rascats i les coses que es veuen en aquestes obres.